amb aquell nen i amb aquella nena que portem tots a dins. A vegades sota moltes capes, però allà està, allà persisteix. Maria Rodríguez, doctora i Campeto, bon dia, ben tornada. Hola Sílvia, bon dia. De què parlem avui? Doncs mira, avui volia parlar de la vergonya i si vols un titular seria riure per a vergonyosos. Què et sembla? M'agraden els titulars, ens van bé pel Per podcast tu et va bé, oi? i així ens situa una mica. Riure per a vergonyosos. Riure per a vergonyosos, sí, perquè això de la vergonya, què opines tu? Tu creus que com està la nostra societat, la vergonya? Creus que està com una pinzellada, que està bastant estès, com si fos una taca de pintura? Em sembla que és una com mica seria? generacional, no? Generacional? Sí, Tu creus? jo penso que la teva generació, la meva, en tenim més de vergonya, ens pesa més, aquella llosa a vegades, i penso que afortunadament les noves generacions no tenen tants complexos ni tantes manies. Però igual m'equivoco d'anàlisi. Bé, és la teva perspectiva, Sí, no? sí, és una sensació. És una sensació, no? Perquè la vergonya, clar, hi ha una cosa que és inherent a la vergonya, que és la relació amb la societat, no? I per tant, m'agrada molt que hagis fet aquesta reflexió de la generació, no? Perquè és cert que segons quina generació doncs hem viscut, hem crescut amb una sèrie de condicionants socials, no? Que ens han influït, no? Clar, jo parlava de les nostres generacions i si parlem de les dels pares o dels avis, encara tenien molts més condicionants i moltes lloses d'aquestes que pesen. Exacte, no? És allò que la societat, què és allò que estava ben vist o què és allò que no estava ben vist, no? A més, fins i tot, ja no només la generació dels nostres pares, dels nostres avis, no? Si anéssim tirant més enrere, segurament doncs, podem haver vist alguna pel·lícula o haver llegit algun llibre en el qual hi havia aquesta cosa d'exhibir la vergonya públicament, no? Aquella persona que no entrava dintre de les normes socials, doncs públicament se l'exposava, no? Per exemple, la lletra escarlata, no? El fet de posar una lletra i que es passegés pel poble. Sí, o els jueus. Els jueus, exacte. Durant el nazisme, més recentment. Molt bé. I perquè tothom en faci escarni. Això mateix, és com... Semblaria, no?, que al no encaixar dintre de la norma social establerta, doncs hi havia aquesta penalització i, a més, aquest escarni, com dius tu, públic, no? Aleshores, sí, hi ha aquest condicionant, no?, que ve a nivell social, que seria de grup, i també el més individual, no? És a dir, tenim aquesta petjada. Doble, no? Vergonya. Doble vergonya, I fins i tot... Per acabar-ho d'adobar. Per acabar-ho d'adobar, no? I fins i tot a vegades, per exemple, no? La vergonya ve del llatí i vol dir això, no? Respectuós, sentir respecte, no? I d'aquí hi ha aquesta cosa de no... Seria no sentir respecte per aquestes normes socials establertes. Però, esclar, aquí entrem en la falta d'individualitat, no? La falta de reconeixement seria cap a l'individu, cap a l'espontaneïtat, cap a aquesta llibertat del ser, no? De ser com una persona és, no? I en aquest sentit, segurament, sí, no? Com deies tu abans, aquestes generacions doncs, més actuals, les més joves, tenen aquesta llibertat d'expressió, no? Si més no, en un principi ens ho pot semblar. Caldria veure també la lletra petita, però sí. Sí, burxem, oi? Però vaja, però sí, a priori no estan tan acomplexats. Això, no? Llavors, jo us proposo també un exercici des de casa, mentre anem parlant i anem fent la sessió, que penseu què és allò que us fa vergonya a vosaltres, a la vostra vida. Dius, ui, és que a mi em fa molta vergonya, què sé jo, no? Doncs parlar en públic o... no ho sé, què et fa tu vergonya, no? Que puguis pensar un moment, mentre estem parlant, que puguis detectar-ho, no? Un cop ho tinguis ja definit, hi haurà persones que de seguida ho sabran, ui, jo és que em fa molta vergonya això, no? O ballar, o cantar, el que sigui que a tu et fa vergonya.
I després anirem una miqueta més enllà, perquè clar, això de la vergonya d'on ens ve, no? D'on ens ve? Com és que jo tinc vergonya? Com és que... Perquè quan som petits i petites som desinhibits, no en tenim de vergonya. Quan els nens, exacte, com més petits som, més espontanis som i per tant no tenim aquesta consciència de vergonya, no? I a mesura que creixem surten les vergonyes. Exacte. I com és que ens surten les vergonyes? Perquè, esclar, les vergonyes no surten així perquè sí. Com un bolet espontani, no? Com un bolet espontani, com sí que seria el riure, que el riure sí que recordeu que nosaltres ja naixem amb aquesta capacitat de riure, no? Clar, la vergonya com és que ens apareix a la nostra vida, no? Doncs perquè des de que som menuts anem rebent comentaris, anem vivint situacions en les quals anem entenent que aquella expressió espontània de la meva manera de ser no està ben vista, no? I comencem pel nucli més petit, que seria el familiar, no? Amb comentaris del tipus, doncs, no cridis tant, estigues quieta, això no ho facis... Molts nos, oi? No facis això, no facis allò, no toquis... Exacte, no? Aleshores, clar, tots aquests nos, que comencen des de que som molt petitets a casa, després també es trasllada a l'escola, no? I a la societat en general, amb els nuclis, amb els cercles d'amistats, la feina, etc. I això va fent que la vergonya es vagi instal·lant a la nostra vida, en el nostre cos, no? A les nostres cèl·lules, de tal manera que quan ens anem fent grans, doncs ja no ens ho plantegem, no? O sigui, ens diem fins i tot, ui, és que jo sóc molt vergonyosa, no? Ja et defineixes. Et defineixes així. No sé si vosaltres també coneixeu alguna persona o fins i tot vosaltres sentiu que us definiu d'aquesta manera, no? Segurament molts dels que ens escolteu us trobeu amb aquesta situació, no? Aleshores, què us proposo jo, no? Que realment parem atenció. Primer, aquest fet de dir, ai, és que jo sóc vergonyosa amb aquesta situació, o això em fa molta vergonya, i després que poguéssiu anar tirant una miqueta enrere, a veure si poguéssiu detectar realment quines frases d'aquestes lloses, no? que comentàvem ara, si podeu recordar algun moment o molts moments al llarg de la vostra vida en els quals us deien això, no? Ui, això, no? No parlis tan fort. Ui, estigues quieta. No ho sé, no et vesteixis així, no? On te vas vestida d'aquesta manera, no? Si poguéssiu anar detectant en quin moment us vau sentir d'aquesta manera, no? No sé si tu, per exemple, ens pots compartir si ets vergonyosa en algun àmbit de la teva vida o si recordes algun d'aquests comentaris. Sí, uns quants. Jo soc d'aquestes generacions que arrosseguem moltes vergonyes. El que em no. costaria molt és identificar un moment o una frase concreta. És que això deu venir de l'inici, del minut zero. Perfecte. I a més jo em vaig criar amb la iaia a casa. Clar, les iaies eren d'una generació molt reprimida i que inconscientment també t'inculcaven totes aquestes pors i aquestes vergonyes pròpies, no? Però no et sabria dir, sí que la iaia estava molt a sobre, no facis això, no facis allò, això no està bé, això no és de nenes. Això no és de nenes, veieu, molt bé. A vegades ens sembla que donar una resposta ha de ser una cosa molt... I no, són aquestes petites coses, però que són petites grans coses, no? Perquè realment ens acaben definint, ens acaben influint en el com nosaltres ens movem. Et modelen, sí, conscientment. Ens van modelant, no? I sí, això seria, no? Aquesta foto, no? Llavors, per què això? No per res, no? Sinó com a informació teva per dir, ostres, doncs és que resulta que jo sóc vergonyosa, per exemple, què? En què seria tu, per exemple, ser vergonyosa? El meu gran hàndicap és parlar en públic. I tothom s'estranya perquè parlo per la ràdio cada dia. Molt bé. Però no és el mateix. Tenir un auditori, sobretot si és gran, si és íntim o petit comitè encara, però un auditori gran
A mi em costa molt. Et costa molt. Val, perfecte, no? Llavors seria, en el cas de la Sílvia, en el vostre que ens esteu escoltant seria un altre. Què passa aquí, no? És com dir, què m'he perdut, no? Què m'he perdut a la meva vida fent, és a dir, fent cas en aquestes frases, en aquestes sentències, quasi, no? Que s'han anat instal·lant en el nostre cos, no? Què m'he perdut? Doncs, per exemple, en el cas concret que tu ens estàs compartint, gràcies també per compartir-ho, no? I ara? Seria parlar en públic, no? Parlar en públic. Molt bé. Però ho he fet, Clar. El que passa és que ho he passat molt malament. Ho passes malament. Molt bé, exacte. Mireu, la Sílvia, fins i tot ja ens està amb el seu exemple, que és fantàstic, ja tu mateixa ens has dit, no? I a més et dediques a parlar, vull dir, ets periodista i parles cada dia. Sí, la veu i el parlar són les meves eines. Eines de treball, no? Aleshores, seria com tu has pogut reconduir aquesta necessitat teva, aquesta cosa teva de voler parlar, de voler expressar-te en públic, no? L'has reconduït. I potser davant d'un auditori de 200 persones tens més dificultats o has de fer una sèrie de coses i en canvi has trobat doncs, una cosa que tu t'ha sigut molt més fàcil, que és la ràdio, no? Què vull dir amb tot això, amb aquests exemples, no? Doncs vull dir que per bé que nosaltres ens posem aquesta etiqueta, perquè al final la posem nosaltres també, ens l'han posat a casa, a l'escola, l'adoptem, no? Ens la posen des de fora, però tu l'adoptes, la fas teva. Exacte, no? I clar, un cop nosaltres ens apropiem també d'aquesta etiqueta, estem amb aquesta energia d'estancament, de perdre'm l'oportunitat realment, de fer coses. De fer coses, no? Que pot ser a nivell professional, com seria, per exemple, el teu cas, però a vegades no és a nivell professional, simplement pot ser a nivell relacional, no? També de dir, ostres, és que m'agradaria conèixer més una altra persona, un altre cercle de persones, etc. No? Vull dir, cadascú de vosaltres que pugueu també detectar això, no? Fins a quin punt aquesta etiqueta us ha fet quedar-vos quiets. Un pas enrere, no? Un pas enrere, estancats, fins i tot amb aquell sentiment, perquè clar, la vergonya, segons el diccionari diu, és un torbament de l'ànim per una falta comesa, diu, És a dir, clar, imagina't... Ara tornem a la letra escarlata, Claro, és que fixeu-vos, no?, com nosaltres, quan tenim vergonya, no actuem, però és que què estem fent? És que estem anticipant-nos a aquesta falta que potser podríem cometre, entenent que a nivell social alguna cosa que nosaltres volguéssim fer no estigués acceptada, no? Què passa? Que allò ho hem anat integrant de tal manera i s'ha anat amplificant de tal manera que fins i tot una persona pot tenir vergonya doncs d'apropar-se a una altra i demanar-li a quina hora surt el tren, no? Aquesta dificultat a nivell relacional per por a que vés a saber, no? És a dir, aquella por que la iaia, la mare, el pare, el que sigui, la senyoreta, no? El mestre, li hagués dit no molestis, no? T'has d'espavilar, has de ser forta, totes aquestes sentències que fan que després ens puguin arribar a limitar amb una cosa aparentment tan senzilla com seria, per exemple, preguntar a una altra persona a quina hora surt el tren, no? Deixa'm fer un incís, perquè si us expulseu la vergonya i ens truqueu, 93 817 26 26, us regalem una sessió de riso, oi? I tant, i tant, i tant. A veure si us atreviu a jugar i a vèncer aquesta vergonya. I direu, i com és que la Maria avui ens parla de tanta estona de la vergonya, no? On està el riure? On te tenim el riure? Va, posem-hi una mica de riure. Doncs com ens pot ajudar el riure, no?, a vèncer aquesta vergonya, aquestes vergonyes, aquest sentiment d'estar estancats, no? Doncs de moltes maneres. La primera cosa, que tinc aquí una sèrie de punts, la primera cosa és que quan tu rius,
què et passa en el cos, no? Ho hem dit moltíssimes vegades, però us convido un altre cop a que ho podeu experimentar, no? Rieu a casa, aviam què passa. Rieu. I dius, ai, potser algú pensarà, sí, home, ara posaré a riure, no? Doncs si potser et costa, fes un somriure. I comences amb un somriure i després et vas deixant anar, no? I l'important és poder observar com el cos, què li passa. Us ho dic rapidito. I després vosaltres ho podeu experimentar amb calma. Doncs que el cos es relaxa. És a dir, a nivell ja només d'escoltar-nos a nivell corporal, la vergonya, què et passa quan tens vergonya? Et tensa, no? Et tenses, et puja la temperatura, comences a suar, pots tenir, diferents bloquejos també a l'hora de parlar, el que sigui, no? Quan ric, el cos es relaxa, ens afluixem. Fàcil. En el bon sentit. En el bon sentit, clar. Hi ha una distensió. Hi ha una distensió, clar. Perquè a vegades sembla, no?, que quan hem d'entrar en acció hem d'estar tensos, i sí, l'acció ens comporta això, però a vegades estar massa tens el que ens fa és que ens bloqueja. Estem en caos i perdem l'objectiu, perdem el focus. Et garrativa, sí. D'acord? Per tant, a vegades cal destensar-nos, relaxar-nos, per després poder-nos tornar a activar. Per tant, el riure ens ajuda primer a afluixar-nos. Què em passa també quan estic fluixeta, quan estic tubeta? Que estic més connectada amb mi mateixa, amb les meves necessitats, amb allò que m'agrada, amb allò que em ve de gust, amb allò que em fa sentir bé, no? Amb aquella cosa de dir, ai, és que a mi m'agradaria, a mi m'encantaria. Estic més connectada amb això que no pas estar amb la mirada cap enfora, que seria quan tinc vergonya, sempre estic pendent dels altres, és a dir, la mirada està cap a fora. Què pensarà la Sílvia, què pensaran les persones que ens esteu escoltant? Ai, això estaria la mirada cap a fora. En canvi, quan ric, aquesta tubeta em fa estar connectada amb mi mateixa, amb la meva necessitat. Clar, quan jo detecto què és allò que a mi realment dius, ai, és que a mi m'encantaria... Què t'encantaria, tu, que ens estàs escoltant? A veure, ves fent la prova, no? I què és el que t'encantaria, el que tu sents, independentment d'aquestes limitacions, reals o imaginàries de les que parlàvem, de les vergonyes, o potser reals perquè m'encantaria viatjar, val? Però potser ara no hi pots perquè no estàs treballant i no pots viatjar, no? Però independentment d'això, com que ho puguis apartar, i que puguis detectar què t'encantaria, no? Clar, quan detecto això, i ho vaig sentint, dic, ai, és que a mi m'encantaria, jo què sé, cantar, no sé, no? Això m'aporta confiança en mi, una confiança suficient per atrevir-me a provar, a experimentar, a jugar, a veure què passa, no? Si faig allò que a mi, doncs, resulta que em fa sentir bé, caloreta, aquella caloreta agradable, aquell benestar. Sembla moltes coses molt estranyes, però això és molt immediat. Jo us ho vaig detallant així perquè siguem conscients, però això és molt immediat. Quan tinc aquesta confiança, també m'aporta una lleugeresa. És a dir, com que pugueu anar sopesant, també quan estic amb vergonya sento la llosa aquella de tots els meus ancestres, de tota la meva gent dient-me, no? Tota la societat dient, ui, això no, perquè tu no ets capaç de, no? En canvi, quan estic amb la pràctica del riure que m'he afluixat, recupero aquesta confiança i apareix la lleugeresa, no hi és aquesta llosa. M'aporta aquesta flexibilitat cap a mi i cap als altres, no? I també m'aporta una acceptació, és a dir, un principi de realitat, de dir, d'acord, vaig experimentar i també unes solucions. Us ho dic així ràpid, però, per exemple, amb el tema del cant, no? Imagineu-vos que vosaltres heu rigut i diu, ai, és que a mi m'encantaria cantar, no? Doncs aquesta confiança en tu mateixa, doncs potser diràs, mira, em poso a cantar, no? A veure què passa, no? I riu. Clar, a veure què passa. Potser resulta que me n'adono que no afino, que em surt un gall, o 2 o 3.000, no? I dic, ostres, no?
d'acord, no passa res, però no ho viuré com una derrota, com dius, veus, com una cosa molt catastròfica, no? Sinó que diré, d'acord, doncs no em presentaré a cap talent de la televisió, no? Però potser sí que em puc apuntar a una classe de cant, em puc apuntar a la coral del barri, no? És a dir, a coses com més assequibles. O fins i tot puc decidir de dir, mira, doncs no, val més Passem pantalla, no? val més que ho deixi córrer i em dedico a una altra cosa, no? I aquestes serien les solucions. Per tant, el riure ens permet viure amb un ventall molt ampli de possibilitats, no? Si veieu, la pràctica del riure suma, ens suma, i la vergonya ens resta, no? Clar, estem en aquesta vida per gaudir, no? I la vergonya és només per reflexionar, quasi, no? Si ens quedem amb les vergonyes, ens quedem estancats. Aleshores, què passaria amb tu si et quedes amb aquesta experimentació del riure i del gaudir de la vida? Podríem acabar, si vols, amb una dita popular catalana que diu que qui té vergonya ni dina ni esmorza. Bona! Així que us convido a treure-us la vergonya de sobre. Gràcies, doctora Ai Campeto. Bona setmana. Bona setmana. Adéu.